Accident mortal a la carretera B224 a l'alçada de Piera. Dues capelladines de 63 i 35 anys han mort després d'un xoc amb un altre vehicle. A més de les dues víctimes, que eren mare i filla i eren la conductora i passatgera davantera d'un dels cotxes, al mateix vehicle també viatjaven un home de 36 anys i una nena de 9 que van resultar ferits i van ser traslladats a l'Hospital de la Vall d'Hebron de Barcelona. El conductor de l'altre cotxe, un home de 49 anys, va ser portat a l'Hospital d'Igualada. L'accident s'ha produït aquest dissabte 17 de març a la tarda i les causes de la col·lisió s'estan investigant, tot i que segons avança el diari Regió 7, el vehicle de les dues víctimes circulava en sentit Masquefa i hauria envaït la calçada contrària, i és quan s'hauria produït el xoc amb el vehicle que anava en direcció Piera.